En aquests temps d'espoli a la classe treballadora, d'atur i precarietat, amb la pobresa trucant a la porta de tantes i tantes famílies, és quan un ajuntament ha d'estar més a prop que mai de la gent amb necessitats. Lluitar contra l'exclusió social ha de ser una prioritat absoluta. Que cap nen ni nena passi gana, que ningú passi fred, que tothom tingui un sostre. La tasca de serveis socials és cabdal per aconseguir un Blanes just. Desayunos gratuitos en escuelas para alumnos y alumnas en riesgo de exclusión social. Garantía alimentaria de 2 comidas al día, que ningún niño o niña pase hambre en nuestro pueblo. Negociarem amb la Generalitat la cessió de la Casa del Mat per tal d'habilitar un centre social per la gent gran. Mantenemos el transporte público a precio reducido para personas con problemas físicos y económicos. Habilitaremos viviendas tuteladas para personas mayores. Instaremos a la Generalidad a continuar con la construcción de este tipo de viviendas. Construirem entre tots i totes un poble just i cohesionat, on les necessitats bàsiques siguin prioritàries per a l'Ajuntament. Uns serveis socials forts són l'eina imprescindible per lluitar contra l'exclusió, la pobresa i la marginalitat. Recuperem el valor de la solidaritat per sobre la caritat. Recuperem Blanes.